A les 10 del matí comença a haver-hi moviment al Club Mar i Vent Canet. Canet de Mar celebra el Campionat de Catalunya de patí a vela sènior per primera i segona categoria, amb més de 90 participants, cada un d'ells amb el seu estil particular. Aquí en la regata vemos de todo tipo de personas, unos más tranquilos y otros un poco más nerviosos. Algunos cometemos el error de quedarnos indecisos ante las maniobras que tienes que hacer. Y otros, como yo, queremos pasar por el agujero de una aguja. El nom del patí el fa únic i especial, i segons com, fins i tot acaba substituint el nom del seu propietari. I llavors la història del Riqui Tic Davis, que jo havia llegit el llibre, que és el llibre de la jungla, del Kipling, i és la mangosta que s'enfronta a les serps del llibre. Entre els preparatius s'inclou la prova de medició del patí per comprovar que el pes és de com a mínim 89 quilos. En el cas que no ho fos, caldria afegir correctors. Tot en regla. Fins i tot el vent, un llevant de 10 nusos que anuncia una bona jornada. Campionat de Catalunya és sinònim de nervis i pressió, i de vegades aquesta combinació juga males passades. Una frenada brusca provoca que el remí pateixi una bolcada, i de les bones, la temuda xocolatera. M'ha fet els 180 graus, que el pal mira cap a sota, i aquesta és la bolcada més complicada de desbolcar. Però bueno, has de fer molt d'esforç, has de fer molta palanca, quan més braç de palanca tinguis, molt millor, però també hi ha una component de pes. Jo peso poc i que no me'n sortia. I a més, quan més tardis en desbolcar-lo, doncs més se t'omplena el pal d'aigua i més costa. I ha costat, però el patí n'ha sortit il·lès. Ara hi ha accidents que són un pèl més molestos. A l'arribada, ja una vegada que estaven dins, un company, sense voler, sense malícia, sense mala llet, hem tingut un ensurt, una tacada i ens ha fet un foradet. Després de 6 proves, tots els regatistes tenen possibilitat de descartar el seu pitjor resultat. Un cop fets els càlculs, ja tenim campions de Catalunya. En primera categoria, Peco Mulet, del Club Natació Badalona, i en segona, l'Oriol Carrasco, del Club Nàutic Sant Pol de Mar. No serà tan fàcil la propera, que a partir d'ara la primera ja no és tan senzill. Bueno, no és que sigui senzill, però bueno. Però bueno, ell ja ha navegat amb nosaltres en flota junta i ja ho fa molt bé, o sigui que ja està batallant allà amb tots com si fos de primera, o sigui que això no és cap novetat ni és cap canvi a partir d'ara. Amb els patins reparats i agraïts per la bona feina feta pel Club Mar i Vent Canet, els patinaires pleguen veles i s'acomiaden fins la propera cita del calendari.